un històric del nostre poble, un fort aplaudiment per en Joel. 236 persones van participar a l'onzena nit de l'esport que es va celebrar al Castell Alpí dins els actes de la Festa Major. Aquesta foto profident. Aquest acte serveix per reconèixer els mèrits dels esportistes d'Arenys de Munt i finalitza amb l'entrega del Premi al millor o millors esportistes de l'any i el Premi Antoni Rovira per la seva dedicació a l'esport. A la Garrigats de la seva categoria, Garmin Trail. Fem aquesta foto amb Antoni Pérez i en Ricard Valor. Fem aquesta foto amb en Pau Josep, tercer classificat. Aquests 30 anys de la marxa dels termes d'Arenys de Munt. Els subcampions de Catalunya, campions d'Espanya, júnior. En l'Eix Domènech i l'Arnau Angles, campions d'Europa amb la selecció espanyola sub-20. Esport amb en Marc Roca, per la seva trajectòria i tots els anys dedicats. Ja tenim aquí l'equip sènior masculí del Club Futbol Sala Arenys de Munt. Fort aplaudiment per elles. Aquest equip juvenil femení. La foto de l'equip infantil masculí del Club Futbol Sala Arenys de Munt. Equip cadet masculí del Club Futbol Sala Arenys de Munt. Aneu Romo, medalla de plata. Iria Martínez, medalla d'or al Campionat de Barcelona de patinatge. Xavi Solà, Ricard Nobel i Jaume Roig. En Lluís i en Dani. Mariona Solà, un fort aplaudiment. Fem aquesta foto també. En Nil, l'Àngel, felicitats. Fem aquesta foto amb en Jordi Roca. Recuperem aquesta mítica pujada al coll de pollastre. L'Ivan Gómez i el Víctor Lardi. Víctor García i Verdura. Campiona sobre patins amb el Mataró i campiona de Catalunya. La Berta Ramos i la Ingrid Carrillo. Recollint aquest premi per en Lluc Parera, que va disputar el playoff pels 50 anys de la penya barcelonista d'Arenys de Munt. I el premi a millor esportista de l'any és per... Papa, quan arribis apaga la calefacció. Mireia Martínez i Aleix Bou, del Club Patinatge Arenys de Munt, a l'escenari. La jove parella es va mostrar molt contenta per rebre el premi i per haver assolit els objectius marcats a l'inici de la temporada. Sí, estem molt contents i hem aconseguit moltes coses en aquesta temporada i primerament que no ens pensàvem que aconseguiríem tant en el nostre primer any de cadet, que no arribaríem a l'europeu. El nostre objectiu d'aquest any s'ha fet possible. Hem aconseguit quedar subcampions d'Europa i s'ha fet possible. I en el món de l'hoquei, l'any 77, el 1977, a l'edat dels 25 anys, ja tenim una primera pista, perquè vol dir que no és molt jove, entra per primera vegada a formar part de la junta del club pel senyor Pere Daumal Bellsolell. I Pere Daumal va rebre el Premi Antoni Rovira per la seva dedicació a diferents esports, sobretot a l'hoquei, durant els darrers 41 anys. He vingut una miqueta enganyat. Quan l'alcalde ha anat proclamant tot el que es havia fet l'esportista, llavors ha durat un moment que sí, dic això va per mi. I llavors, al final, quan he dit allò de quan em vaig casar, vaig enganyar la dona per anar a fer el passaport i tot això. Això és una anècdota que em sembla que ja la sap tot el poble, però jo sempre he estat molt aficionat al hoquei i la veritat, el hoquei és l'esport d'aquí Arenys de Munt, però com que malauradament el hoquei va ser uns anys que tirava molt i els altres esports havien flaquejat, m'agradava molt el hoquei i llavors quan vaig venir de viatge de només em van venir a buscar per ser de la Junta i sempre més hi he estat involucrat. Bona festa major, passeu bé! No dejes de hacer